teníem clar on podíem fer les mal i és el que vam intentar fer la primera part. Vull dir que era arribar per banda, arribar, saber que si eren capaços de provocar situacions en què està dintre de camp de rival i sobretot dintre o a prop d'àrea rival, tindria més opcions. I jo crec que és el que ha passat en els primers minuts, que hem sigut capaços de jugar a camp rival, ser una miqueta més verticals que altres dies i sobretot generar ocasions. I és el que ens ha donat, crec, que avui el triomf. Més que la victòria, jo diria la quantitat de qualifàries que hem sigut capaços de sumar conjuntament i que sumes, no? Que l'equip suma punts, no? Que algo que abans ens estava costant moltíssim de trobar la manera i per sort, pues bueno, els tres darrers qualifàries amb dos competicions de Nations per el mig hem sigut capaços de sumar. Crec que ha sigut una victòria de mèrit, sobretot d'equip. La primera part ha sigut molt bona, crec que com hem entrat el partit ha sigut increïble. La intensitat, el nivell de joc. Ens hem pogut avançar amb estratègia que ho sabíem que seria molt, molt important. I a partir d'aquí sí que he dit que la segona hem baixat una miqueta el nivell, jo crec que ens hem aculat una miqueta més. Però bueno, aquests partits són com són. Avui l'important era guanyar i demostrar que estàvem per davant per algo. I molt orgullós de l'equip. Encara que no ho creieu, al final nosaltres tenim bastanta pressió perquè sabem la importància d'aquest partit. Veníem d'una ratxa igual no massa bona, sense victòries en uns quants partits, i avui hem de demostrar que estem preparats, que la feina és bona i que volem els tres punts. Jo crec que ha sigut una de les grans sorpreses, no? A través de la federació, de la feina que ha fet perquè vinguessi molta gent al camp, i crec que al final pues, ha tret els seus fruits, crec que el camp estava ple i a més que tenim el seu apoi incondicional, no? I això de qualsevol acció que fem, tant sigui defensiva com ofensiva, i això és molt d'agrair.